Fa uns dies, els ciclistes de la nostra ciutat van ser atropellats per una persona que conduïa baix els efectes de l'alcohol i les drogues, quan estaven gaudint d'un entrenament de diumenge de matí. Tres d'ells van perdre la vida i dos més continuen hospitalitzats en estat greu. Amb motiu de la marxa ciclista a l'Arenal, que posa fi a la programació d'educació vial 2016-2017, els xiquets i les xiquetes del Seix Port de Xàbia demanem als nostres governants, institucions, polítics i famílies que com a ciutadans i futurs conductors sou responsables de la nostra educació en seguretat vial. Que les nostres carrers i carreteres han de ser segures i estar en bon estat. Que com a menors som els més vulnerables, tant com a vianants com a passatgers de cotxes o autobusos, sense les degudes mesures de seguretat, d'acord a la nostra edat i mida. Que els passos de zebra han d'estar ben senyalitzats i pintats amb pintura no relliscant. Que els semàfors de la nostra ciutat han d'estar programats amb el suficient temps per poder creuar sense haver de córrer nosaltres ni els nostres avis i àvies. Que són necessàries i és que ens protegisquen d'aquells que posen en perill la nostra vida amb un cotxe. Que es creen més camins segurs a l'escola perquè puguem anar fins allí caminant o amb bicicleta d'una manera segura. Que els adults es comprometen a deixar-nos un món millor sense tanta contaminació ni violència vial, on puguem conviure vianants, ciclistes i la resta de conductors. Que els accidents, en la seva gran majoria, són evitables i si es poden evitar, no són accidents. Hem de canviar el vocabulari i cridar-los sinistres vials o de trànsit. Que per la nostra seguretat i la de tots, ningú ha de conduir baix els efectes de l'alcohol o altres drogues. Que han de mantenir sempre una conducció atenta i responsable, respectar les senyals i conduir a la velocitat adequada, per donar-nos exemple. A canvi, nosaltres, els xiquets i les xiquetes, ens comprometem a portar sempre posat el casc amb la bicicleta, patins i patinets, a no utilitzar els nostres patins o patinets per desplaçar-nos entre els cotxes, a mirar sempre a cada costat del carrer abans de creuar, a traure bon profit de l'ensenyament de les sessions d'educació vial que ens ensenya la policia local de Xàbia per ser conductors bons i responsables, els conductors del futur. Per tant, respecta i conviu.